Dissabte es va celebrar la Masia de Campatge el lliurament dels Premis Literaris Vila de Vallirana 2015 organitzats per l'Ajuntament i que inclou la 39a edició del Premi de Poesia Catalana Josep Maria López Picó. El jurat format per Màrius Sampere, Manuel Forcano, Enric Viladot, Ramon Buixeda, Clara Mir, l'alcaldessa de Vallirana com a presidenta del jurat i el regidor de Cultura com a secretari va acordar donar els següents premis. El Premi Puig Bernat en la categoria A de 10 a 13 anys en poesia va ser per al poema L'Escola d'Islàndia Okubi i Eric Bernal. I en prosa l'obra Pizquita Williams Goodman de Paula Sáez. Amb dos guanyadors es van emportar 150 euros de premi. L'obra 20 anys després de Pilar Obregón va ser la guanyadora del Premi Vila de Vallirana per a nascuts o residents de Vallirana i va ser reconegut amb una dotació de 400 euros. I finalment el premi més important de la nit, Premi de Poesia Catalana Josep Maria López Picó, dotat amb 2.500 euros, va ser per a l'obra Quatre arbres d'Empar Sáez. L'acte va servir per retre un homenatge a Francesc Garriga, guanyador del Premi de Poesia Josep Maria López Picó i membre del jurat des de 1992 i que ens va deixar aquest any. L'acte va finalitzar amb música i un petit refrigeri.